I el nostre origen és humil. El d'iniciativa, el de Compromís, és un origen humil. No només perquè defensem a la gent humil, sinó també perquè nosaltres ho som. I vam néixer molt menuts, recordeu-se, en sales molt més xicotetes que aquestes. I vam néixer en temps difícils. I vàrem ser humils. I vàrem saber que la política d'aliances no és un tacticisme. No era una cosa que necessitàvem, era una cosa que desitjàvem. I les aliances, per a nosaltres, no han sigut mai una cosa instrumental. No han sigut mai perquè ho necessitem, sinó perquè volem. Perquè qui s'ajunta amb altres perquè vol ser i construir té una coherència. I nosaltres no podem perdre. No podem dir que quan érem menuts volíem polítiques d'aliances i ara que som grans anem sobre tot. Cuidar els accessos de soberbia són el primer pas de la davallada. I alguns en aquest país van començar per atacs de soberbia. Si volem ser coherents, hem de mantenir el desig que teníem fa 10 anys quan érem menuts. Ens juntem amb altres per a ser decisius, per a millorar la vida de la gent, per a posar el nostre país i la seva gent en el mapa. No ens juntem amb altres perquè ho necessitem, sinó perquè ens ho creguem. I ara és quan cap a demostrar, ara que som grans. Mireu, la talla dels equips, per exemple, un equip de futbol, no se demostra quan perd, se demostra quan guanya i de com gestioneix la victòria. En política passa igual. I posar el País Valencià en el mapa és triomfar en les properes eleccions generals. És no conformar-se amb quedar-se dintre les fronteres. És el moment de ser patriotes. Sabeu que a mi m'agrada més que la pàtria, m'agrada més la màtria. Però mentre la posem en un diccionari hem de ser patriotes. I hem de ser patriotes perquè sentim aquesta enyorança amarga de la terra. Quan parla Vicent Martí i algú se dedica a fer-li una campanya de Pozo i de Riu. I hem de ser patriotes perquè estimem aquesta terra i per això estem en política. Que s'estimar a la seva gent, que no se l'oblide mai a ningú. No és patriota el que es tanca dintre de les seues fronteres o en les seues sigles. És patriota aquell que no té por a créixer, aquell que no té por a desdibuixar-se, perquè té prou autoestima per a saber que ningú ni res ho pot desdibuixar, perquè té els peus en terra i el cor alegre per a emprendre viatges compartits. I posar el País Valencià en el mapa és ser rellevants en Espanya. Posar el País Valencià en el mapa és valencianitzar Espanya. És tindre veu i decisió, és ser rellevants, és tindre grup propi, sí, però tindre també un grup molt més gran. És defensar una terra, el país dels valencians i de les valencianes. És defensar una terra on els refugiats i refugiades que vinguen, el senyor Rajoy ens deixa, al port de València, a l'edifici de les Béns, i en el mateix moment que posen un peu en aquesta terra, seran valencians i valencianes dintre d'esta operació Esperança Mediterrània que esperem poder dur a terme. I és patriota qui es commou respirant l'aire de la mar o dels seus boscos o rius, però sobretot és patriota aquell que veu un xiquet ofegat en la Mediterrània, en una costa molt pareguda a la que banya les nostres classes i es commou com si fos el seu fill. Sí, és patriota. És patriota que prefereix els pobles a les fronteres. És patriota aquell que prefereix els projectes comuns a les sigles pròpies. És patriota el que no canvia en definitiva dignitat per soberbia, perquè no té por, perquè els patriotes no tenim por. Ningú ens ha de dir qui som. I això és el País Valencià que volem construir. I tenim una cita indefugibile el dia 20 de desembre. I tenim l'ocasió, l'obligació política i moral de ser patriotes i de construir aquesta màquina, aquesta màquina que ens acull, en què la gent, per fi, puga ser feliç. Encara que, com diu el poeta, no tindrà permís. Siguem patriotes, construïm màquina. Visca el País Valencià, visca Iniciativa.